fer més una consulta. És per això que ens acompanya la doctora Mireia García Villarrubia, vicepresidenta del Col·legi Oficial de Metges de Tarragona. Doctora, molt bona tarda, benvinguda, com està? Bona tarda a tothom, doncs bé. Avui la secció que fem cada 15 dies amb vostès l'encarem amb l'estiu. De fet, ens trobem ja de ple en aquesta època de l'any que molts esperen per poder marxar de vacances, però alhora una època de l'any que també ens incomoda per aquestes calorades que arriben, per aquestes solanes que cauen a les 4 de la tarda i que fa que haguem de prendre algunes precaucions. I vostè, sobretot des de l'atenció primària, intenta fer molta pedagogia, no?, en tot això. Doncs sí, realment hi ha programes i tot que nosaltres hem d'informar, sobretot a la gent més vulnerable, no?, sobretot els majors de 35 i els infants menors de 4 anys, no?, de tot el que és això, què vol dir onada de calor, què vol dir cop de calor, què és el que heu de fer, què és el que s'ha de fer per evitar que després vingueu a urgències, que realment ens hi trobem, no?, i realment tenim consultes per aquest tema. Som conscients, la ciutadania en general, del que signifiquen aquestes temperatures altes i que potser en aquesta època de l'any cal evitar segons quines activitats a l'aire lliure en unes hores concretes? Doncs jo crec que conscientment no ho som, perquè moltes vegades, no?, només sortir al carrer segons quines hores i veure què fa la gent, es veu molt clar que la gent no li ha donat mai un cop de calor. I moltes vegades també quan venen a la consulta, venen consultant i no em diuen m'ha donat un cop de calor o he estat moltes hores al sol. Realment la gent ve doncs, perquè tinc molt de calor, perquè em trobo malament, perquè tinc febre i no sé per què, i no tinc cap altre símptoma, perquè realment estic com a tremolosa i no sé què em passa. I llavors quan comences a investigar i a instigar a veure què és el que ha passat, te n'adones doncs, que potser ha estat tot el dia a la platja, que ha estat de 12 a 2 treballant en ple sol i no ha portat ni barret ni ha portat cap mena de precaució, no? Si no seria, jo crec que la gent seria molt més conscient i quan vingués a urgències dirien, mira, doncs he estat al sol i m'ha passat això, no? Li volem buscar excuses i buscar altres perquès, no? I en canvi no som conscients de que la calor pot fer molt de mal. Va, ja que hem entrat amb la calor i hem dit això del cop de calor, què és exactament un cop de calor, doctora? Doncs un cop de calor és un efecte que fa dins del cos. Quan una persona perd el que és la temperatura corporal i augmenta tota aquesta temperatura corporal, fins i tot pensem que la febre ens indica bàsicament una infecció, no? Ja sigui virus o bacteriana, ara que coneixem tots aquests termes, però realment febre ens pot donar un cop de calor, és a dir, estar moltes hores sota el sol i no tenir cap mena de precaució, no tenir cap mena de mesura, no? Això ens pot posar febre, ens pot posar febre, ens pot portar altres coses com tremolors sense saber què ens passa, ens pot portar vòmits i nàusees, marejos, sensació de que no et trobes bé com a inestabilitat i no saps per què, no? Doncs totes aquestes casos que a vegades no sabem, estic raro i no sé què em passa, no? O hi ha gent que arriba a les nits i potser està tot el dia al bat de sol treballant o a la platja, i arriben amb molts símptomes estranys que no els saben identificar, no els saben identificar amb res concret, i realment és això. Jo avui aquest migdia em documentava una mica entorn d'aquestes qüestions que aquesta tarda volem tractar amb vostè, i llegia d'una banda cop de calor i de l'altra l'hipotímia, però... La lipotímia en si és... La lipotímia és quan realment hi ha un mareig, com si diguéssim, i caus al terra, per dir alguna cosa, no? És el que tots coneixem, un mareig, un veí a vegades, no? I realment la gent cau al terra i hi ha alguna cosa més. I el cop de calor pot ser que vingui, el cop de calor et pot donar una lipotímia o et pot donar altres temes, no? Fins i tot pots anar a la UCI i té una mortalitat, no? També, en segons quines persones, en quins grups, per això et deia allò dels vulnerables, i hi ha un tant percent de mortalitat a l'estiu per cops de calor, simplement. Com es detecta aquest cop de calor i, sobretot, quines són les mesures que cal prendre en el moment en què ens adonem que, ostres, ens estem marejant o tenim aquesta febre o el mal de cap, o que hi ha algun desajust fruit de nova presa? Tot depèn del nivell de símptomes, no? Doncs si el símptoma és lleu, realment, doncs, bueno, a sortir del que és el bat de sol, no?, del bat de la calor, posar-nos a frescor,
ja sigui amb aire condicionat, ja sigui amb corrent d'aire, posar-nos a l'ombra... Sí, són coses molt lleus. Si no, segurament que heu d'anar a un centre sanitari. Per què? Doncs perquè tot això comporta aquest augment de temperatura, comporta una deshidratació, una pèrdua d'ions, una alteració a nivell de tot el que és el cos i una fallada orgànica, no? Que és això el que diem, que al final hi ha gent que arriba, pot estar a la UCI, fins i tot una mort, no? Perquè realment pot haver un fallo orgànic que passi això. Llavors, és sobretot en etapes extremes, que és quan el cos és més vulnerable i pot arribar a passar aquestes coses, no? Mentrestant, sobretot sortir del bat de sol, sortir de l'alta temperatura, anar a la fresca o sigui aire condicionat, sigui corrent d'aire i molta hidratació, que és la base de tot plegat. Beure molt de líquid, que a vegades, no? A vegades no, o no som conscients o ens apeteix potser més una cervesa o alguna cosa més fresqueta i a vegades necessitem més hidratació forçada, que és aigua, bàsicament. Compte, vull dir, estem parlant de quelcom seriós. Jo crec que la secció d'avui anirà molt bé de cara a tots aquells que, ostres, no siguin conscients de la importància de prendre mesures davant d'aquestes altes temperatures o aquest bat de sou que cau habitualment en aquesta època. Dic habitualment perquè avui el temps és força tapat. Doctora, no es preocupi, que sé que s'està preocupant perquè la conciliació familiar ara en aquesta època de l'any... Ja ho sentiu, estic així no, com puc, no però... Pateixi, no pateixi, això també és ràdio... Forma part del cada dia. Tots estem també en aquesta situació ara que l'activitat lectiva a les escoles ha acabat. Escolti una cosa, els cops de calor... ara que en parlem, afecten més a un perfil de persones, algunes edats, són més propenses a patir aquests cops? Bueno, ja ho hem comentat, sobretot les persones majors de 75 anys i els nens menors de 4 anys, que són els que tenen com el termostat una mica més alterat o més vulnerable de que pugui fallar, no? A més, també altres tipus de persones que prenguin algun tipus de fàrmac o alguna cosa, per exemple, doncs, que prenguin hipotensors. A vegades ens trobem que hi ha gent que les consulten, ens venen perquè ara aquests dies tenen la tensió més baixa i els hem de rebaixar la medicació de la tensió, no? Potser no caldria rebaixar-li si veguessin més hidratació, si estiguessin en corrents d'aire, no? Però a vegades no som conscients i passa això. Hi ha gent també que té moltes rampes a les cames i a l'estiu encara més, però també és això. A vegades prenem fàrmacs que són diurètics, sobretot aquells que ens fan orinar, no? Vulgarment que coneixem, i aquests, doncs no, evidentment, també fa sortida del líquid i això fa que haguem d'hidratar d'alguna manera a aquesta persona d'una manera diferent de l'habitual, no? L'oient que ara mateix ens estigui escoltant i que tingui una medicació prescrita doncs, per un facultatiu habitual... Hauria d'anar a consultes i dir, hauria de visitar? No hauria d'anar si no té cap mena de símptoma. ¿Vale? El símptoma clau és que tingui marejos que no tingui habitualment. No? Aquell mareig d'ostres, m'he pres la tensió, jo estava bé i en sec m'he pres la pastilla i al cap d'una estona estic com a marejada o que em trobo marejada i no sé per què. No? Doncs si és així, primer de tot que es miri la tensió si té un tensiòmetre a casa o si pot anar a la farmàcia més propera que li mirin la tensió i si aquesta tensió està per sota de 170, doncs que consulti el seu metge capçalera per si realment s'ha de rebaixar aquesta medicació, ¿vale? Sobretot els hipotensors i tot el que siguin diurètics. Doctora, parlava abans de la hidratació també, la importància d'anar ingerint líquid al cos. Sempre aigua? Abans ha fet la comparativa de la cervesa. Bueno, perquè la cervesa fresca a l'estiu entra millor, no? Llavors, bueno, si realment no estàs al bat de sol i estàs amb una sombra i estàs bé, pots fer una cervesa, no? Però que tothom sàpiga que tot el que siguin begudes alcohòliques i ensucrades afavoreix la deshidratació, d'acord? ¿Vale? Un alcoholisme el que es fa normalment és hidratar amb suero fisiològic quan venen en urgències, és el primer que s'ha de fer, d'acord? ¿Vale? Per tant, doncs, aniria en contra, eh? Tot i que puguem pensar que ens estem hidratant, el que fem és tot el contrari, ens deshidratem amb segons quina beguda. Sí. Per tant, aigua. Com ha de ser aquesta aigua? Ha de ser aigua natural o aigua freda? Ho dic perquè ara també és de congelar totes les ampolles, no. Aquestes aigües gelades, que no sé després quin efecte té això. Bueno, depèn si el termostat està molt alt, perquè esteu a la platja i està molt alt, i bebeu aigua molt freda,
aquest xoc de temperatures, doncs realment també pot fer alguna cosa, no?, al cos, i aquesta reacció també és dolenta a vegades, no?, que fem, ostres, és que realment tinc una cosa aquí i m'he begut aigua i m'ha passat, no?, i he tingut com una mala digestió, no? Llavors, en aquest cas, jo recomanaria beure aigua ambient, a temperatura ambient. Aquest seria el famós tall de digestió? Bueno, sí, per conèixer-lo d'alguna manera, exacte. Una persona que està a la platja, que està molt davant de sol i està malament i això, i en sec, doncs, se'n va l'aigua que està més freda. Doncs, això és un problema, per exemple, i serien els famosos talls de digestió, que més que esperar 2 hores després del dinar seria ojo amb els contrastos de temperatura. Ostres, ara aquí jo crec que acaba de resoldre una d'aquelles preguntes que... 2 hores no cal. Que fa, eh? O que les famílies... Bueno, perquè clar, diuen 2 hores perquè facis la digestió, però si no, si aquest canvi de temperatura no és tan brusc, no cal que t'esperis 2 hores. Doctora, i l'alimentació com ha de ser ara en aquesta època de l'any? Pues sobretot molta verdura, molta fruita, que són aliments que tenen molta aigua. ¿Vale? Llavors, en comptes de menjar-nos qualsevol bolleria o qualsevol patata que porta sal a més i ens deshidrata més, no?, les chips que diem, doncs haurien de ser coses més amb pues això, fruita, sobretot que porta molta hidratació, molta aigua, les verdures, amanides, tot això és el que ens ajudaria a reconduir, no?, tot el que és aquesta, una possible deshidratació. Vale? És normal que a l'estiu tinguem menys gana, doctora? Sí, evidentment. Tot això ens comporta, no?, i sobretot ens entren, ja és normal que ens entri també tot el que són temes de fruita i fruita molt més fresca, que doncs, el típic, no?, la síndria, ostres, me'n fotria una síndria sencera. Doncs sí, és veritat, perquè la realitat és aquesta, no? La realitat és que tot el que sigui fruita amb molta hidratació doncs ens ajuda. Doctora, li vull preguntar també per les cremades del sol, que és quelcom que cal vigilar també ara en aquesta època de l'any. Ens hem centrat en els cops de calor, en les lipotímies, ara tot just fa una estona. Hem estat parlant de la hidratació, de l'alimentació, dels talls de digestió. Molt important, però també protegir-se dels rajos del sol. Sí, dèiem abans de protegir-nos del sol pel tema de la hidratació, però és que no només portar barrets i protecció solar, sinó que és que el que hem de fer és protegir-nos del sol per les cremades, perquè és que en veiem moltes, o sigui, gent que ve a urgències perquè s'ha cremat, no? I els veus, els típics gambes que dius pel que veus al Salou, no? Quan vas, que són blancs i en sec d'un dia per l'altre estan vermells i no surten del sol, no? I veus gent que està al sol, que està vermella i continua en el sol. I dius, ostres, això no pot ser. Per què? Perquè és que això és la primera cremada de la pell, no?, que diguéssim, i després això està calentant el nostre cos, amb la qual la nostra temperatura corporal està augmentant i ens pots produir també un cop de calor. És una de les causes primeres, no? Llavors, protegir-nos ja sigui amb barrets, amb protecció solar, amb crema, però és que també ara hi ha jo volia fer una bo, no?, de tot el que és la roba de protecció, que els infants, sobretot, hi ha banyadors amb protecció solar 50 i pels grans també hauria de tenir, eh? I jo crec que no només la gent que va a la platja, que parlem molt de la gent que estiueix a la platja, sinó que també hauríem de pensar en tota aquella gent que ha de treballar i ha de treballar al bat de sol. I no podem canviar el lloc de treball, no? El típic que diuen, doncs prevenció de riscos laborals, que et canviï de lloc de treball. Perdona, és que el meu treball és al sol. I acabem de perdre la connexió amb la doctora Mireia García Villarrubia, amb qui estàvem parlant de la protecció solar, no? Quan hi ha aquests bats de sol ara, en aquesta època de l'any, s'ha d'evitar acabar com gambes. Ho explicava, jo crec, d'una manera molt visible per tothom. Tothom se'n pot fer una idea. Hem recuperat la connexió amb la doctora Mireia García Villarrubia. Perdoneu, que m'han trucat. Del Col·legi Oficial de Metges de Tarragona. Cap problema. Doctora, si arribem tard, si ens trobem amb aquestes cremades, quina és la millor manera d'actuar? Segurament que haurem vist en farmàcies, fins i tot en centres comercials, que al costat de les cremes solars hi ha aquelles que serveixen per després, no? Les que anomenem... Exacte. Bueno, els aftersuns, sí, evidentment, està bé, però sobretot és molta hidratació. Tornem a lo mateix, eh? I l'hidratació corporal com se fa? Doncs amb una bona dutxa d'aigua prèvia, no aigua freda tampoc, no cal aigua freda, tornem als canvis de temperatura bruscos, sinó un canvi de temperatura ser gradual.
I això és el mateix, doncs una bona dutxa freda o un bany amb aigua, immersió, que dic jo, no? Perquè les cremades les tractem així, no? Amb immersió d'aigua per hidratar aquella pell que s'ha malmès. I sí que a posteriori, no? Sí que faria aquesta hidratació forçosa amb l'after sun, o també el que és molt bo és tot el que sigui amb productes amb aloe vera, perquè porten una hidratació màxima i va molt bé. Realment són cremes amb aloe vera 100% que hidrata molt el cos. Ara tot just fa una estona parlava dels infants, dels nadons. Hauríem de reivindicar que hi hagués algun tipus de normativa que, per exemple, permetés entrar en recintes destinats al bany, com, per exemple, piscines amb samarretes per evitar això? O una samarreta no significa res? Abans parlava d'aquesta mena de tratges que semblen de neoprè, no? Bueno, és roba amb roba de banyador mateix, que ja té un factor de protecció 50, no? Això ho podem trobar a totes les botigues i n'hi han de més o menys preus, però ara ja estan bastant extensos i realment s'està utilitzant molt, no? Els refugis climàtics. Jo crec que parles una mica més també dels refugis climàtics i de la importància que hi hagin a totes les ciutats refugis climàtics perquè tothom hi pugui anar, no? És el que dèiem, hi ha gent que pot tenir aquesta climatització i pot tenir llocs on poder-se resguardar, però hi ha gent que no. Doncs sí, evidentment que per evitar tot el que sigui cop de calor i en aquests moments onades de calors que tenim tan bèsties, doncs hauria de ser un punt clau a nivell polític, no? Una última pregunta, doctora, i ja la deixo tranquil·la. Vostè i la família, algun altre consell que haguem de contemplar més enllà del que hem explicat, alguna coseta que hauríem de tenir en compte per gaudir d'un bon estat de salut i alhora que no ens ressentim de cara al futur? Bàsicament és el que hem dit, no? Protecció de la calor, quan se pugui estar sempre a la sombra, evitar les hores puntes de 12 a 5, que és allà on la intensitat solar doncs, és més elevada, no? A més, també es pot mirar ara mateix, tots tenim, no? Hi ha molta gent que té els mòbils i hi ha la intensitat de la ultraviolada, que jo crec que és important també que ho valorem, no? A vegades veiem, doncs està núvols, doncs no cal, doncs sí que cal, perquè a vegades està núvol, però el sol continua a estar darrere dels núvols, no? I això és important que el tinguem en compte, no? Sobretot, el de 12 a 5, que si es pot no sortir al carrer, evitar aquestes zones, i molta hidratació, que és el més important de tot. Doctora, gràcies per atendre l'invitació del carrer Major de les emissores de la xarxa del Camp de Tarragona. Una vegada més, deixem que pugui estar per la família, que la reclamen i amb raó. De res, cap problema, aquí estem. Que vagi molt bé. Que vagi molt bé.